L'autor de les moletes, Joan Marc Clofent. Possiblement el coneixereu per alguns dels altres jocs que ja té editats i que també va aconseguir publicar gràcies a Verkami, Llepol, Sangonera o Wicca. I avui Joan Marc ens acompanya per saber més sobre el joc de les molets i la campanya que està duent a terme des del 5 d'octubre per aconseguir arribar a les escoles. Perquè l'objectiu d'aquesta campanya no és recaptar diners per produir el joc, ja que aquest ja s'ha finançat amb diners dels creadors i l'ajuda de dues empreses que aposten per la cultura i l'aprenentatge, basat en el joc. L'objectiu d'aquesta campanya és fer arribar a un mínim de 50 escoles i instituts el joc de forma gratuïta i amb la vostra ajuda. Bon dia, Joan Marc. Hola, bon dia, com esteu? No sé quants cops he dit joc en la mateixa frase. Sí, sí. Ha sigut una cosa que, bueno, si parlem de publicitat subliminal, ja els ha quedat gravat. I tant, i tant. És molt, molt important que quede clar que el joc és una eina que s'ha de fer sense, molt bé, sense estar pressionat. O sigui, el joc és lliure i és algo que moltes vegades oblidem. I clar, que puguis jugar i aprendre al mateix moment és fonamental, no? Els nens és com aprenen, realment és jugant, és com s'ho passen millor i és quan aprenen més. I l'objectiu d'esta campanya és poder portar jocs de taula, en aquest cas el joc Esmolet, que és un joc que parla sobre oficis, a tots els centres, bueno, a tots els centres, a veure, a tots, al màxim de centres de Catalunya, el País Valencià i fins i tot de les Balears, si fora possible. Anem a veure aquest joc, que és el que tu comentaves, personatges, trobarem personatges amb oficis, tant tradicionals com actuals. Correcte. Què necessitaran, per d'aquí lo de les molets, suposo, necessitaran afilar les seves eines i que faran accions que modificaran el joc. Què vol dir això? Això vol dir que el joc consistirà en 81 cartes on hi trobarem personatges. O sigui, igual que, per exemple, al Llepol hi trobàvem uns clients, però després hi havia cartes gastronòmiques, plats, bueno, hi havia diferents tipus de cartes, aquí són tot personatges. I cada personatge té una funció al joc. Un, el principal, que és l'esmolet, quan surt aquesta carta, quan algú té aquesta carta i la tira damunt la taula, finalitza el joc. És així. I per què finalitza? Perquè tots els que tenen cartes a les mans hi hauran uns oficis que tindran unes monedes, diguéssim, i aquelles monedes és el que li pagaran a l'esmolet per afilar les seues eines. Ah. Qui tindrà més monedes, o sigui, qui tindrà més personatges en més quantitat de monedes, guanyarà la partida. És molt simple. Però hi ha personatges que el que fan és modificar el joc. O sigui, per exemple, està el lladre, que també és un ofici, sí, que pot robar cartes als altres jugadors. Està la prestadora, per exemple, la prestamista que diríem aquí, que també quan finalitza el joc pot sortir i agafar una carta de cada jugador. Hi ha aquestes cartes que et fan estar sempre en l'oneguit de dir tinc assegurades les cartes que tinc a la mà o no les tinc assegurades. Llavors, tu pots tindre l'esmolet i decidir no finalitzar el joc, esperar-te a aconseguir més punts. O sigui, aquí hi ha una part d'estratègia, hi ha una part de suma, els xiquets sobretot, per exemple, aprendre a sumar monedes, perquè hi ha personatges que tenen un euro, dos, tres, cinc, set, llavors ells han de sumar mentalment. Joan Marc, este joc per a quines edats està recomanat? És a partir de 7 anys. A partir de 7 anys fins? Fins que tingues ganes de jugar. Fins que tingues ganes tant, de jugar. I tant, i tant. Sí, sí, és un joc familiar, igual que era el Llepol. Molt bé. Llavors, evidentment, l'edat sempre és una mica orientativa, perquè hi ha xiquets que potser en 6 anys ja saben sumar molt bé. Molt bé. I poden jugar perfectament. Vull dir, jo he jugat en xiquets de 6 anys i se ho passen pipa, però, clar, hem de ficar, pues, això, que l'edat és 7-8 perquè en aquesta edat segur que tots ja poden jugar bé. I d'alguna manera, amb aquest joc, els més minudets, en aquest cas, sí, coneixeran i aprendran a valorar el teixit comercial de la nostra terra. Déu-n'hi-do, no? Clar, perquè hi ha oficis, sí, com per exemple, sobretot més antics, com la llatadora, com el camàlic, com alguns ja sortien com a clients al Llepol, però esta vegada han volgut reforçar la seva presència, perquè clar, hi ha oficis que estan desapareixent. Ara pràcticament qualsevol xiquet vol ser creador de contingut, com se diria, youtuber, que també tenim el deltebrenc Berti, que sortirà una carta al joc d'ell, perquè ens ajuda en la difusió i, bueno, hem fet una col·laboració que gràcies a que ell ens ajuda en la col·laboració del joc, en la difusió, perdó, doncs nosaltres li hem posat una carta que també serà
representativa. Està molt bé aquesta filosofia del mecenatge per la que tu apostes, Joan Marc, i també el fet de l'intercanvi, el trueque d'abans, que s'ha perdut i és un win-to-win, guanya tothom en un trueque. I tant, i tant. L'objectiu sempre de fer, com tu bé dius, és win-win, és guanyar les dues parts. Un, en el cas, per exemple, de Bert i nosaltres, ell guanyarà en que potser hi haurà gent que no el coneix fora de les Terres de l'Ebre, sobretot, i veurà la seva carta i dirà, hòstia, mira, és un noi que fa creació de contingut en català, tot s'ha de dir també, i clar, perquè un dels objectius del joc és fomentar l'ús també de la llengua a les escoles. Aquí a les Terres de l'Ebre tenim bastant clar que quasi pràcticament tothom parla en català, però jo que m'he mogut també bastant per la zona de Barcelona i zona del País Valencià, allí creu ells, ja, bueno, veig que hi ha un problema ja, que realment la llengua vehicular, que era el català, ara cada vegada molestant, o el valencià, molestant, matxacant més, i la veritat és que, clar, com més eines puguem tindre per a fomentar l'ús de l'idioma, a veure, més salut tindrà l'idioma al final. Això no vol dir que tinguéssim res contra els altres idiomes, però, xec, és molt difícil traure un joc en català. Això la gent també ho ha de tindre clar. Ara anirem a l'objectiu primordial de la campanya de mecenatge que s'està duent a terme amb l'Esmolet, però abans d'anar aquí, sí que voldria preguntar-te una cosa. L'Esmolet l'heu produït vosaltres, és a dir, Trinco Tranco ho heu pagat vosaltres. Sí, sí, correcte. Quant costa tirar endavant un joc? Un joc, a veure, normalment les impremtes en les que solem treballar solen demanar-te una quantitat d'unes 1.000 unitats. Si en fa 500 te surt caríssim, o sigui, pràcticament no surt viable. Sí que és una manera de treure una primera edició, que surt al mercat, però aquí no guanyes diners. Si tu vols una mica de marge, ja te n'has d'anar com a mínim a unes 2.000 unitats. D'aquí el tema de l'idioma. Moltes editorials aposten per fer-ho en idiomes més parlats, com el castellà o l'anglès, perquè clar, poden fer produccions de 10.000 unitats, 20.000, 25, 50... Les grans editorials ja se'n van a fer 50.000 unitats perquè ja tenen molts punts de venda i saben que els col·locaran. Què passa? Que quan aposten per fer una tirada en català l'han de fer petita, perquè el públic que hi ha... ojo, hi ha molt de públic, però normalment fan tirades com a molt de 5.000 unitats. Què passa? Que si l'usuari se'n va a la botiga i està en castellà i en català i l'agafa en castellà en comptes d'en català, les editorials que acaben fent diuen, bueno, per què l'han de fer en català si al final el que venem és en castellà? I aquí hi ha un problema en el tema, és una crítica, és una crítica de que els mateixos usuaris que parlem en català o mos agrada jugar en català, sí, no apostessin per un joc en català. En català. Que potser és el mateix joc, a vegades hi ha el mateix joc en català i en castellà, i el comprem en castellà per desconeixença, potser. Preguntar a la botiga i dir, este joc lo teniu en català? Perquè a vegades està en català. És curiós perquè és així. Llavors, jo sí que és veritat que el joc, excepte el Wicca, tots els que he tret han sigut en català, només en català, no per un tema polític, sinó perquè era necessari per aquell joc. Lo Llepol té unes expressions que evidentment havien de ser com les de les Terres de l'Ebre. Correcte. Lo Sangonera té unes expressions que havien de ser com el País Valencià. I llavors, ara a l'Esmolet no hi han expressions, per això puc anar a tot el territori catalanoparlant, Catalunya, País Valencià i Balears, perquè al final els oficis han estat a diversos llocs del territori. Són universals. I molts sí que són típics del Mediterrani o de la nostra zona, però evidentment poden funcionar igual a Alacant, que a Girona, que a les Terres de l'Ebre, que Camaó, per dir-ho. I a veure, i la trencada de coco per a crear un joc? Això... Perquè tu has de tenir un màster en psicologia brutal. Té les seues hores i la gent, clar, és una feina que a vegades no es valora, perquè tu el que veus a vegades del joc és la part gràfica. Però és que l'estratègia... Clar, detrás, que funcioni el joc, que hi hagi les cartes adequades, que hi hagi... Per què d'esta carta n'hi ha 4 i no n'hi ha 2 o n'hi ha 6? I motivar el jugador, vull dir, tu has d'entrar dins del cap del jugador per a veure què el motivarà i què no. Hi ha moltes hores de fer partides, diguéssim, que el joc encara no funciona, llavors, clar, la gent que tinc al voltant a vegades està una mica cansada, perquè, clar, quan jugues a un joc que l'estàs testejant, no és un joc que funcione realment, o sigui, l'estàs testejant precisament perquè funcione, i a vegades al principi pot ser avorrit,
o no, o alguns fallos, no? De dir, hòstia, ara què ha passat? Aquí no podem continuar, no podem avançar. Clar, tot això s'ha d'anar polint. I clar, tu tot sol, a no ser que facis un joc per a un jugador, que també n'hi ha, necessites gent al voltant per a testejar-lo. I l'objectiu, ara sí, l'objectiu d'esta campanya és fer arribar un mínim de 50 escoles i instituts el joc. Sí, de forma gratuïta i en l'ajuda de qui vulgui col·laborar en el mecenatge. Correcte. Per què arribar a les escoles? Bueno, ja m'ho has explicat, el tema del català. I després, com a banda de Verkami, ho faré, hi ha alguna altra manera d'arribar a aquestes escoles o serà única i exclusivament a través del mecenatge? Sí, a veure, l'objectiu, a part de l'ús de l'idioma, també és l'aprenentatge basat en el joc, la BJ que es diu, precisament per això, perquè els nens puguen gaudir. Jo sé que moltes escoles puguen aprendre gaudint, moltes xalant, jugant, fent la partida. Hi ha moltes escoles, sobretot aquí a les Terres de l'Ebre, que han comprat llépols, perquè precisament aprenen, bueno, aprenen matemàtiques, aprenen expressions, aprenen fins i tot, bueno, coses que aporta el joc, que d'una altra manera sí que podrien aprendre, però seria com a més forçat. I d'aquesta manera s'ho passen pipa. Llavors, la meva idea, jo quan vaig veure això, dic, crec que és interessant que els xiquets descobrisquen un joc a les escoles i que si després lo volen, que el puguen adquirir per a casa. Però clar, les escoles tenen pressupost per al que tenen. I el meu objectiu era, dic, jo com puc fer arribar, no? Sí. Jocs a les escoles. O sigui, com podria fer arribar jocs a les escoles sense, clar, sense descapitalitzar-me, o sigui, portant el meu granet de sorra. Com ho fem? Tu tens el joc de l'Esmolet a les botigues, quan surti, valdrà 16,95, no arriba a 17 euros. Truco de màrqueting. En canvi, a Verkami, un mecenes pot aportar 20 euros, que no deixa de ser 3 euros més. En aquests 20 euros, nosaltres el que fem és enviar el seu joc a l'escola que ell tria, molt bé. O sigui, no li arriba a casa, o sigui, ell paga 17 euros del joc, més 3 de despeses d'enviament, que és la meitat del que val un enviament, i nosaltres paguem l'altra meitat, que són els 3 euros més, més un joc extra. El joc extra, o sigui, nosaltres enviem dos jocs a l'escola que ell tria, un l'anirà a recollir ell i serà per a ell, i l'altre ja se'l queda a l'escola. M'han preguntat alguns, hòstia, i si hi ha 3 mecenes que envien a la mateixa escola? Doncs enviarem 6 jocs, o sigui, 3 per als mecenes i 3 se'ls quedarà a l'escola. Hi ha una opció que també se pot col·laborar, que són 6 jocs per 60 euros i són tots per a l'escola. Per exemple, pot hi haure una associació de famílies d'alumnes que diguin, hòstia, nosaltres volem comprar un pack de 6 jocs, tots per a l'escola. Pues poden. Doncs Joan Marc, per a poder col·laborar en l'Esmolet, on s'han d'adreçar? S'han d'adreçar a la pàgina de Verkami i buscar la campanya Esmolet. Qualsevol. Nosaltres ho anem compartint a les xarxes socials. Perfecte. I allí és simplement registrar-se i comprar un dels packs. Només n'hi ha dos, 20-60. Molt bé, genial. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos vingut a explicar. Nosaltres ho penjarem també a les xarxes per a que arribi als nostres seguidors i endavant en la cultura. Moltes gràcies, de veritat, Joan Marc. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu.